Dones de Ràdio, que efectivament, com s'ha dit, també respon a la base del qual és una tesi doctoral dedicada a les dones locutores, que es va llegir l'any 2008. Interessant també de la connexió de la ràdio a través d'aquestes locutores amb els llocs aquests com la regió del Turull, com Badalona, com Terrassa, com Reus, com Manresa, com Girona, com Tarragona, com Lleida. La ràdio com a gran element de difusió, com a gran element de comunicació massiu i, per tant, facilitador d'una informació a molta gent que no tenia altra capacitat d'arribar-hi i, a més, el paper d'aquesta difusió, d'aquesta comunicació, de fer arribar a la gent una sèrie de coses diverses, doncs hi tenen les dones. Molt important. Per tant, com en aquest estic també, crec que és molt la idea aquesta que ha fet el Balcells al principi, també hem de llegir que llibre en clau femenina és molt important, no? Sí, llegir llibre en clau femenina, en clau del paper de la dona. Després també la reflexió sobre el món i el paper, diguem-ne, del català. És a dir, que també és un tema interessantíssim, no? És a dir, com a partir d'algun moment, sobre la República, la ràdio es fa en català, no? I com després, evidentment, a l'entrada dels exèrcits franquistes, doncs, escolti, vostè llegeix l'última comunicació en català, la llegeix de la nostra preparació i sàpiga que s'ha acabat. Treballava a Ràdio Lleida i en un dels aniversaris de l'emissora vaig conèixer aquesta senyora que hi ha aquí al meu darrere, que és la Maria Terça, que va ser ella, juntament amb l'Aurora Terça, les primeres locutores que van parlar per ràdio a Lleida. Vaig llegir molta literatura que hi havia escrita sobre orígens de la ràdio, els primers temps, i en cap dels llibres que vaig llegir, que hi havia editats fins a aquell moment, s'esmentava la Maria ni s'esmentava l'Aurora. Moltes famílies van quedar partides per la guerra, no? Uns amb un bàndol i uns altres amb un altre. Llavors, hi havia serveis de la Creu Roja que a través de les ràdios buscaven la gent i la posaven en contacte. Aquests programes els feien locutores de ràdio.